Després de 3 anys i mig privats injustament de llibertat, nou líders polítics i socials, membres del govern i del Parlament de Catalunya, dirigents de la societat civil i amb qui compartim un compromís inequívoc amb el benestar, la prosperitat i la llibertat del nostre país, sortiran de la presó. En surten amb el cap ben alt i amb les idees intactes. En surten amb la voluntat reforçada de construir una república catalana lliure i justa, europea i pròspera. En surten amb el convenciment que és l'hora de respectar la voluntat popular dels catalans i les catalanes per tal de resoldre definitivament el conflicte entre Catalunya i l'Estat espanyol. És hora de posar fi a la repressió. És hora d'un referèndum acordat i que compti amb aval internacional com desitja una amplíssima majoria de la ciutadania de Catalunya. Amnistia i autodeterminació, llibertat i democràcia, negociació i acord. És el moment de tornar a fer política. Afrontem-ho amb la màxima exigència i amb el compromís de trobar una sortida acordada que respecti la voluntat popular del poble de Catalunya.